Aquesta construcció és la Torre de Montagut, un enginy francès de mitjans del segle XIX que servia per transmetre missatges entre Espanya i França. L'ús era estrictament polític i militar. La torre es troba ubicada en un turó de la muntanya que separa els municipis de Malgrat de Mar i Santa Susanna, a la comarca del Maresme. Pel que sembla, la catalogació i la titularitat no estan gens clares. Per una banda, segons contempla el web de l'Ajuntament de Santa Susanna, es tracta d'una simple torre de guaita que els pertany, la qual cosa confirma el límit cadastral urbanístic d'aquest municipi. Per un altre costat, tal com indica el límit administratiu municipal elaborat per l'Institut Cartogràfic de Catalunya, la Torre de Montagut es trobaria en terreny malgratenc i, per tant, Malgrat en seria el titular. Qui té les màximes competències en aquests temes, el Departament del Patrimoni Arquitectònic de Catalunya de la Generalitat, té catalogada la construcció com a torre de telègraf òptic i estaria ubicada a Malgrat de Mar, però també a Santa Susanna, tal com es pot comprovar si es consulta el web destinat a l'Inventari del Patrimoni Català. Una edificació que, tot i formar part del patrimoni històric, es troba en un evident estat de deixadesa. Dins i fora de la torre s'hi amuntega tot tipus de brossa i deixalles. Sigui com sigui, tot això passa davant la indiferència dels qui menys entenen de límits i competències.